Mentre alguns dormien a l'ombra dels arbres de la plaça Sant Joan, altres preferien jugar a jocs tradicionals infantils. De mica en mica el sol anava desapareixent i la plaça Sant Jaume s'omplia de gent. Els petits no descansaven ni un moment amb els jocs infantils. El primer joc era la cadira que fa seure, un dels més aclamats. De mica en mica la pila de cadires augmentava i els nens desapareixien. A continuació van jugar a les curses de sacs. Caigudes rere caigudes era el panorama de la pista de la plaça. Per finalitzar, què res millor que jugar a trencar la olla. Tot i que costava de trencar-la, quan les trencava, algunes vegades podies trobar caramels i algunes altres sorpreses poc agradables. A la mitja part, què res millor que recuperar forces amb un berenar. Més tard, la calor ja no era present. L'escola de dansa de Cànoves ens va fer una demostració de ball. Tango, xa-xa-xa o fins i tot rumbes cubanes van omplir de color la plaça Sant Jaume, un color que li pertoca aquests dies de festa. Si te busco por aquí, me sales por ella. Mentre alguns es miraven sorpresos als balls, el grup de veneres ja feia les seves proves. Per Cànoves ja ha vingut a Cardedeu en altres ocasions. El grup està format de 4 components i ve de Badalona. Rumbo a Nueva York, un barco verde.